Des de bueno, primer de tot, gràcies per ser aquí. I dir-vos que des de la coordinadora anticapitalista Primer de Maig vam creure oportú organitzar aquesta xerrada, evidentment per motius obvis, no?, pel context actual que estem visquent. Segurament fa un any cap de nosaltres hagués pensat o veia de manera incrèdula que hi hauria un referèndum, un referèndum que van defensar les classes populars. Segurament fa un any tampoc haguéssim pensat que s'organitzarien tres vagues generals entre l'octubre del 2017 i el març d'aquest any. Segurament fa un any tampoc haguéssim pensat que diputats del Parlament de Catalunya podien estar empresonats per motius polítics. I el que sí que sabíem fa un any és que moltes companyes havien patit repressió per motius i muntatges politico-judicials. El que sí que sabíem fa un any és que l'Alfon està empresonat per criminalització del dret de vaga. El que sí que sabíem fa un any és que els joves del Sàsua, doncs, se'ls demana alguns, bueno, entre uns 10 i uns 50 anys de presó també per un altre muntatge político-judicial en què es converteix una baralla en un bar, es converteix en terrorisme. El que sí que sabíem fa un any és que l'Armengol i 26 persones més estaven encausades per haver defensat l'educació pública. I així podria dir una llarga llista de casos de repressió que hem patit per militar, per ser actives en aquest país cap a una lluita, cap a una lluita que ens beneficia a totes. No? Malgrat això, el que no podem tampoc amagar és que l'escalada repressiva que s'està visquent, concretament a Catalunya, des de l'octubre, és l'escalada repressiva més gran dels últims 40 anys. I aquesta escalada repressiva, que sí que és més visible potser en els polítics que estan empresonats, aquesta escalada repressiva en aquests moments està afectant a 1.200 treballadors i treballadores d'aquest país. I aquesta escalada repressiva no s'aturarà si no li fem front. I d'aquí el nom de la xerrada i del nom de la intervenció que faran l'Armengol i el Jordi, com fem front a aquesta escalada repressiva. Perquè el que està clar és que si ens agafen agenollats no la guanyem i es tracta de guanyar-la. Perquè ens hi juguem molt a tots els nivells, a tots els àmbits, en drets laborals també, i per això en el context del 1 de maig hem volgut organitzar això. Perquè parlem amb qui parlem i analitzem el context que analitzem, veiem que hi està tothom afectat. Una de les, la paraula no es malentengui, avantatges de la situació d'ara és que hi ha molta més gent receptiva a veure que en realitat són víctimes de muntatges, que tenen els mitjans, el poder posa els mitjans al seu abast per crear-los i, com diu la Judit Butler, ràpidament es converteixen una protesta en un disturbi, és a dir, converteixen un dret legítim en un fet en el qual et poden encausar. No? I es tracta de que combatem això i només ho podem combatre amb la força que hem tingut fins ara, amb la força que vam veure a l'octubre, quan la gent vam sortir als carrers i tota aquesta força massiva que va dir que ja en tenia prou i que en el fons potser per això seria una de les causes que les coses van esdevenir després de la manera que han esdevingut. Això caldria que ho analitzéssim. No? L'Armengol és secretari general de la CGT de Catalunya i, com us he dit, està encausat en el cas 17 i més, en el qual li demanen entre 11 anys, bueno, a les 27 persones se'ls demanen entre 11 i 14 anys de presó. I el Jordi, doncs, està encausat per la participació a la vaga del 3 d'octubre. Ja que estem a Tarragona, que concretament se l'encausa per la participació del 3 d'octubre a Tarragona, doncs ens explicarà amb més claredat, perquè crec que encara no tenim clar de què va aquesta causa, i veurem l'esperpèntic que hi ha darrere de tot això.
Doncs gràcies per haver vingut, per parlar-nos i comencem ja. Bé, jo intentaré anar ràpid i com que tota la part teòrica ja la farem com vulgueu i és fàcil de trobar a qualsevol lloc, em sembla que és, bueno, no sé si és interessant, però com a mínim crec que pot estar bé que sapiguem, no, de què estaven causats, perquè no està ningú causat, perquè de fet no hi ha cap judici. És a dir, ara està en unes prèvies en què la gent va a declarar per tal de que doncs allò que se'ls acusa o no, perquè encara no hi ha acusació tampoc, doncs tiri endavant. La qual cosa és una mostra claríssima, diguéssim, del lloc on estem. Això passa sempre, està clar, però no passa amb la quantitat de casos que està passant ara mateix, pràcticament mai, des de finals dels 70, que precisament era el moment en què la lluita social i l'enfrontament amb l'Estat era prou potent com perquè l'Estat, diguéssim, utilitzés mesures especials que utilitza moltes vegades, però que evidentment no posa en pràctica amb tota la seva contundència només que quan ho necessita. Ara el que està creant és un moment d'incertesa gran, però al voltant d'unes, ara mateix hi ha unes 1.000 persones acusades, però tampoc la major part dels judicis ha tirat endavant, tot i que hi tirarà, però es pot allargar durant mesos i mesos i anys, que és una part, diguéssim, de la tàctica general de l'aplicació de les mesures repressives davant de les que estem. D'una banda, un empresonament de líders polítics d'organitzacions que en bona part van construir el marc legal que ara se'ls aplica. I per què? Doncs perquè amb organitzacions piramidals, amb organitzacions, diguéssim, jeràrquiques, precisament tancar els caps a la presó doncs, fa que bona part de la base agafi una por gran que d'alguna manera doncs, també, no, d'alguna manera no, que és l'objectiu principal d'aquests empresonaments. Què passa amb la resta? Doncs amb la resta doncs, hi ha aquesta forma aigualida, diguéssim, d'atac repressiu que té moltes formes diferents i que, insisteixo, són només la concreció d'un munt de mesures que ens està construïda en els últims temps, en bona part, també part dels partits que estan patint aquestes mateixes mesures. Si mireu cada una de les votacions, per exemple, que va fer Convergència o el PDeCAT, quan estaven precisament discutint les lleis que ara permeten empresonar els seus líders, doncs està clar que hi van votar a favor. No totes, en tots els casos, però sí amb una part important. I de la mateixa manera passa amb el PSC, que és l'altra organització, diguéssim, que tot i que diu que sí que no, però que també ha contribuït a la construcció d'aquest marc repressiu. Això no treu que altres organitzacions també hagin contribuït a construir un marc repressiu, evidentment, però aquest marc repressiu, tal com s'està aplicant ara, té, diguéssim, unes característiques ben clares. La Marta ha dit que jo estic acusat, sí que estic acusat, no estic encausat perquè no hi ha judici, però igual que altra diversa gent de la ciutat, ara estem sobre els 24 i 25, no està clar. Tot i que aquestes són les xifres públiques, perquè també sabem que hi ha 9 directors de centres educatius, alguns a Tarragona i altres d'altres llocs, que acusats de delictes d'odi o de delictes de desobediència, per haver obert alguns col·legis el 1 d'octubre, el que han fet ha sigut rebre una visita d'un inspector del Departament d'Educació, dir-los que els acompanya al judici i punt, és a dir, no els hi diu res més que això, amb la condició de que el seu cas no surti públicament. I d'aquests casos en tenim al voltant de 9. No és massa clar, però com que són, diguéssim, no són secrets, però què fa que construeixi això? Un altre tipus de por entre una gent que mai ha estat atacada per res i de cop els acusen de delictes d'odi per haver sortit el 2 d'octubre davant del seu institut
per exemple, a dir que no a la repressió. No? Això, a més a més, és completament... no té cap mena de lògica, és a dir, hi ha llocs on això, aquesta acusació l'han fet fills de guàrdies civils que estudien als centres educatius, en altres llocs l'han fet membres de ciutadans, que sàpiga jo, que fan classes als centres, i en altres casos, doncs, policies que ni són pares ni són membres de res, però que doncs, a partir d'alguna conversa han tirat endavant la denúncia. De tota forma, a part d'aquesta extensió, diguéssim, d'uns delictes que van ser pensats, el delicte d'odi, precisament per protegir les minories i que s'utilitza precisament per tot el contrari. Per tot el contrari, perquè evidentment s'està utilitzant dient que la policia diguéssim, ha estat odiada, i com que ha estat odiada, i per en aquest cas esperpèntic, no? de la professora del Martí Franquès, que va penjar un cartell a casa seva que posava, no sé si recordeu, però no sé quina frase exactament, però posava... Això, la policia és go home, no? I ha estat acusada d'un delicte d'odi, pel qual ha hagut ja d'anar a declarar i, bueno, i la cosa, diguéssim, continua davant. Les dues causes principals obertes ara mateix a la ciutat són la de l'1 i del 3, tot i que la del 3 va arribar primer, i molt possiblement n'hi haurà més, perquè el dia 8 de novembre va haver moltíssimes identificacions de molta gent de Tarragona i que evidentment pues, esperaran una mica més, però acabarà apareixent, diguéssim, la denúncia aquesta, que avui el 3 cap de les persones acusades va ser identificada per ningú, la qual cosa demostra evidentment que aquí bueno, pues que va passar alguna cosa estranya, no? Perquè hi ha hagut moltes vagues generals, però aquesta del 3, que és la primera de la que parlaré, té unes característiques curioses a nivell repressiu. De fet, l'auto de la vaga és molt curiós, perquè primer que res tot ho porta el jutjat número 2 de Tarragona, que és un jutjat triat molt possiblement des de Barcelona, tot i que això que estic dient és una suposició, però coincident, per tractar tot allò que la podem anomenar, perquè ho és, la causa general situada dintre de la ciutat de Tarragona. A altres llocs s'ha triat altres jutjats en concret, és a dir, no és que de cop apareguessin unes denúncies en aquest jutjat, no. És que aquest jutjat se li encomana que faci unes diligències prèvies a un judici que, insisteixo, encara no s'ha donat, per tal que veure què va passar a Tarragona aquell 3 d'octubre. I aleshores el jutjat el que fa és demanar a la policia doncs que li faci arribar tot allò que va escriure durant aquell dia. Com sabeu, els policies es dediquen precisament doncs, a seguir qualsevol acció que es produeixi i a prendre nota i apuntar-la, molt possiblement la xerrada que estem fent ara, doncs per algun dels mitjans que portem a les nostres butxaques, també és enregistrada i bé, això no té res més d'estrany, és una de les coses que es dediquen a fer per tal de tenir molta informació i perquè quan els calgui doncs, facin coses com aquesta. Les persones, diguéssim, acusades, és molt curiós perquè, clar, com que calen noms, doncs es fa un llistat de noms. I quin llistat de noms se fa? Com que és una vaga general, hi ha quatre noms, que són els quatre noms de les persones que demanen precisament que es pugui fer la manifestació el dia de la vaga general. No se'ls acusa, però tampoc hi ha cap acusació en concret, a cap lloc. Senzillament apareix en el llistat dels noms i s'ha acabat el tema. Tot i que bueno, està tot mal fet tot, que alguns els acusen i els altres els diuen que estaven per allà al mig. La reunió de totes les fitxes policials d'aquell dia va explicant que hi ha diversos piquets aquí i allà, que hi ha una crema en una carretera i uns policies van allà i no identifiquen ningú, però els deixen anar fent fins que pacten apagar el foc. Hi ha altres que veuen com s'intenta aturar la circulació en una altra carretera. Bé, són coses d'aquestes, bueno, però hi ha coses divertides, no? que prenen nota de tot, diuen, en el curs de la marxa en direcció al concessionari de vehicles d'autòlica, el grup de joves fa diverses pintades a la façana del concessionari, concretament fa pintades a la porta d'accés on llegeix "La lluita és l'únic camí, rics de merda". Apareixen moltes... Bueno, és divertit veure perquè també veus l'altre costat, no? Apareixen evidentment els convocants perquè són culpables. Bueno, diu que hi ha la vaga general, hi ha els disturbis
això li diu disturbis a les carreteres aquestes, i per tant, doncs, aquesta manifestació va transcorrer sense incidents destacats ni desordres públics. Les entitats convocants, COBA, CGT, COS, IAC i Sindicat d'Estudiants del Lema Defensem la Llibertat, etcètera, etcètera. Això va funcionant i bueno, van apareixent diverses d'allò i bueno, de cop arriba a les 8 del matí, perdó, a les 9.30, 9.30 del matí, que aquests piquets els situa a les 5 del matí i a les 6, i diu que a les 6 del matí diu, es pot corroborar visualment per part dels comandaments del TIP 2, el reconeix d'altres fets reivindicatius passats a la ciutat, que les persones que lideren i organitzen les concentracions i manifestacions de persones de via pública són sense cap mena de dubte, i surt bueno, les dos regidors de la CUP a l'actualitat. És molt divertit perquè a les 9 i mitja estàvem nosaltres dos al mig de la plaça de Miguel Tàrrego, la Laia i jo, hi havia uns 400 persones més, i jo no hi hauré que ningú liderés res. Però és igual, no importa massa perquè la identificació és visual i la identificació és visual d'aquesta forma que fan. Ens identifiquen a nosaltres dos allà al mig, entre 400 o 500 persones, igual que després, entre uns centenars de persones també, identifiquen doncs, altres persones que tampoc no els van identificar, sinó que els van veure, els van apuntar a una llista. No? I bé, la resta de persones, com que és públic, ho puc dir, si hi ha alguna cosa que surt dintre que no la diré perquè en principi és un document confidencial vol dir que és de les persones que estan acusades, però com que això sí que ho hem dit públicament, doncs l'Antonio Mota, que com que no el coneixien, el van conèixer en aquell moment, entre també unes 200 persones que hi havia pel seu voltant, no? El Santi Fortuny, que quan tampoc no el coneixien, també el van conèixer en aquell moment i també el van apuntar a la llista. I el José Estrada, que tampoc no el coneixien, també va apuntar a la llista. A més, el José Estrada, hi ha la cosa curiosa que l'identifiquen a través d'un vídeo de YouTube, que és un vídeo on apareix una persona fent una pintada que posa Mercadona explota, i pues, bueno, de fet ja el jutge encarrega la descàrrega del vídeo del YouTube, no fora cas que desaparegués i així pot tenir una prova concloent. Un vídeo de YouTube no és cap prova concloent de res, però bé, és el que fa. I després continua l'explicació de la jornada, i és potent perquè el diari de Tarragona deia que hi havia 24.000 persones, la policia diu que n'hi havia 25.000, el que passa que ho diu el seu informe intern, la Guàrdia Urbana va dir que n'hi havia 14.000 aquell dia, amb comunicació pública cap a l'exterior. No? I surten cada un dels inspectors que hi havia aquí dintre fent el seu informe, i s'acaba el tema, i aquí s'ha acabat l'altre d'allò. No s'acaba aquí, perquè resulta que la policia sí que ha anat a testificar, i la policia ha testificat diverses coses, que també són secret de sumari, que no es poden explicar, però que és molt curiós perquè l'única cosa que els vam preguntar des de l'acusació que van altres va ser si la Laia Estrada estava al mig dels piquets. Us vam preguntar fins a 5 vegades. No vam preguntar res més. I, bueno, i l'explicació d'un dels policies va ser que sabia que manava damunt dels piquets perquè quan s'hi va apropar se va desvoltar. Que algú entengui el que vulgui. El dia 1 torna a passar el mateix. El que passa que com que la vaga arriba abans de l'acusació de la vaga i el dia 1 arriba doncs, unes setmanes després. I torna a ser curiós, perquè si recordeu tota la instrucció del cas general, perquè forma part del mateix, del que està passant a nivell de l'Estat, hi ha un moment que és necessari que existeixi violència. Perquè amb les acusacions, no ara mateix, fa uns mesos, amb les acusacions que hi havia hagut, a manca de violència, no hi havia delicte del qual s'acusava la gent que estava a Madrid o altra gent. Perquè això hi fem una mica de conya, però això, l'acusació del dia 3 està declarada causa complexa. Que pot voler dir moltes coses, però una d'elles pot voler dir que si el jutge d'aquí a Tarragona, que evidentment no decideix ell, perquè forma part d'una cosa més gran, un jutge de fora li diu que, perquè fem una mica de memòria,
El cas Inigro, que es va donar aquí a Tarragona, es va declarar causa complexa perquè es donava també a altres ciutats del voltant de Barcelona, a la qual cosa l'acusació cap a la gent d'aquí a Tarragona podia partir d'una cosa que era associació criminal, perquè hi havia persones de diversos llocs que funcionaven de la mateixa forma, i se'ls podia acusar de molt diverses coses, perquè precisament no eren uns d'aquí que s'havien dedicat a robar per ells mateixos, sinó que hi havia una organització criminal, en aquest cas l'acusació anava dirigida al PSC, etc etc etc. Clar, aquí el declarar causa complexa no vol dir res més que això, és a dir, que es donen més temps per investigar i que hi ha diversos jutjats en relació. Perquè ens entenguem, al Vendrell hi ha un jutjat que està portant una causa com aquesta que és secreta. La qual cosa vol dir que pot demanar la punxada de telèfons, la gravació d'aquesta xerrada i moltíssimes més coses per tal d'incrementar les acusacions a la causa del Vendrell, que no sabem quina és, però que sí que sabem que té a veure amb això i que pot acabar, diguéssim, suposo que és el que acabarà passant, que això se situï dintre d'un espai que sigui molt més gran. De fet, Jutge Llarena va incorporar, diguéssim, Tarragona i totes les ciutats de Catalunya dintre de les acusacions que utilitzen per tal de fer tot això que estan fent. Part d'aquest procés, és a dir, aquí no hi ha cap acusació enlloc de res. El que passa és que tampoc no cal que hi hagi una acusació de res. Perquè si la causa complexa diu que això es va donar, tal com estan dient, a altres llocs on hi ha acusacions semblants, a 100 llocs de Catalunya, i tot va respondre al mateix model, i a més, amb aquests estan tancats a la presó, els acusen de dibuixar aquest model, i això es va tirar endavant d'aquesta forma, doncs pot haver acusacions de molt tipus diferent. Des de tumult, perquè aquí hi ha una descripció d'un tumult, tot i que la paraula no apareix dintre, la descripció és molt semblant a la que apareix al nom d'allò, fins a associació doncs, criminal o altres històries semblants. Per tant, com que això durarà molt temps, i em sembla que la xerrada anava sobre com afrontar la repressió, en aquest cas, nosaltres ho hem decidit de formes diverses. Cadascú ha fet allò que pensava que havia de fer, però bueno, una de les formes que hem pensat nosaltres que estava bé de fer era no anar a declarar quan ens cridessin per tal que ens detinguessin per anar a declarar, senzillament. No ens detenen per això, ens detenen perquè no vas a declarar. I poder parlar públicament sobre aquesta repressió general desenvolupada a molt baixa intensitat en alguns llocs, però majorment a llocs on no els cal intensitat de repressió per tal de desmobilitzar gent. Perquè si a qualsevol centre educatiu on el director o directora ha estat enviat a declarar sobre fer una concentració al davant del centre, tot i que no hagués sortit la premsa, tot i que no s'hagués parlat, està clar que tot el seu voltant o tot el que hi hagi al seu voltant, a la propera convocatòria que hi hagi del que sigui, no hi participarà o senzillament no la farà. Per tant, la repressió que tenim és una repressió que no és una repressió dirigida només contra l'activisme, que també, perquè la tria és ben clara, és a dir, no va identificar a ningú que no fos conegut d'ells, sinó que va dirigida també a estendre la por entre sectors grans i importants, perquè precisament allò que va passar avui al 3 no va ser una cosa, diguéssim, de gent mobilitzada sempre, sinó precisament va ser l'extensió d'un conflicte entre grups importantíssims de gent a nivell quantitatiu, però també a nivell d'enfrontament que consistia, en aquest cas, en una resistència pacífica. Però aquesta resistència pacífica no es produeix de forma natural el nostre dia a dia entre les capes de població que es va produir aquell dia. I com que això no es pot permetre de cap de les maneres, doncs el que tenim davant és aquest panorama, diguéssim, repressiu i extensiu que utilitza moltes formes diferents. Nosaltres hem optat, diguéssim, per fer les públiques a partir de la nostra detenció, altra gent ha optat per altres coses, però bàsicament aquí a Tarragona ja sabeu que el que hi ha és la coordinadora aquesta que
acabarà funcionant en unes setmanes, que és la Tarragona no té por, que el que intenta és una mica doncs, fer front de forma col·lectiva a un atac individualitzat, perquè és el que intenta cada una de les vegades que la repressió funciona, no només, diguéssim, contra l'activisme, que ja sap com defensar en casos així, o com a mínim té recursos per fer-ho, sinó sobretot en casos en què s'han donat, que eren al voltant de 7 o 8 casos, que era gent que estava flipant perquè l'havien condemnat per coses que no sabia ben bé què eren i no sabia què s'havia de fer, si s'havia d'anar doncs, a un judici o marxar cap a l'estranger, no? Perquè hi ha preguntes flipants en aquest sentit. Una mica és això, el panorama no varia, però sí la utilització de la norma general, que és una norma general construïda, insisteixo, per bona part de la gent encara reprimida, però que encara doncs, davant d'aquest embat contra l'Estat i davant d'aquesta forma ha pres una forma repressiva extensa, amb moltes formes diferents d'activació damunt de la realitat i que bàsicament durarà molt temps perquè tenen les eines per fer perquè duri i perquè el fet que duri fa possible precisament que molta gent desactivi la seva militància dels últims mesos o dels últims anys o fins i tot a vegades doncs, d'una vida més tard. I com que bàsicament el que hem vingut a fer també és una mica a debatre, però després d'escoltar l'Armengol, jo callo aquí i continues tu. Gràcies. A mi sempre em costa arrencar i després d'una explicació d'un cas repressiu sempre costa, no? Primer de tot agrair, i no és per quedar bé, agrair que puguem parlar de repressió perquè segurament fa 10 anys una xerrada així hagués tingut molt menys èxit a nivell de parlar, no? Tot i que també era necessària. I per què dic que era necessària? Jo crec que la repressió és, com ho diria, així de manera molt ràpida, jo diria que és estat en estat pur, no? De la mateixa, i això n'hem d'aprendre, estat. De la mateixa manera que jo crec que el capitalisme és inherent al fet de que tinguem un treball assalariat en un context en què no controlem els mitjans de producció, l'explotació és inherent al capitalisme, no? Amb això què vull dir? Que en la nostra vida quotidiana, gran part de la nostra vida s'explica perquè ens exploten, no som propietaris de la nostra vida des d'un punt de vista econòmic, i això la gent aturada ho sap perfectament, no? El fet que la gent es mori de gana perquè no pot treballar, perquè li priven les eines necessàries per poder fer coses, que és la virtut més bonica que tenim els éssers humans, no? Poder fer coses amb la capacitat, amb la intel·ligència, amb les nostres mans, etc. I la repressió és la manera de privar-nos de la capacitat de fer, col·lectivament, política. Perquè jo penso que hem de reivindicar la política com l'acció col·lectiva de l'existència humana, no com el que diuen els mitjans de comunicació, de cròniques parlamentàries i tal. No, la política és una altra cosa que no hem de deixar que ens aprenguin mai. No? I la repressió i l'explotació doncs, és una cosa que, malauradament, per desgràcia, des de que naixem ens acompanya. I ho hem viscut les nostres famílies, la gent que venim de classe treballadora, però ho hem viscut amb tot, amb tot. En siguem conscients o no en siguem conscients? No, la gent que estem en un sindicat tenim molt clar que de vegades hi ha companys nostres que s'inflen a fer, i companyes, que s'inflen a fer hores extres, que tenen un salari que supera els 2.000 euros i ja. I que es pensen gairebé que... I fins i tot hi havia una època que algú comprava alguna petita acció de no sé què i es pensava que era empresari, no? I nosaltres teníem molt clar que no, que era algú a qui l'exportaven. I el mateix ens passa en l'àmbit de la repressió, l'hem patit, no? I l'hem patit al llarg de tota la vida. A quants de nosaltres no ens han dit, o no ens hem sentit, o no ens han dit, tu no obris massa la boca, a la feina mateix, perquè et senyalaran, et signifiques, i després tens conseqüències, no? I això ho hem vist en tots els àmbits de la nostra quotidianitat. Per tant, si la repressió ens acompanyarà de la mateixa manera que l'explotació ens acompanya, probablement una és mare de l'altra, un cinc en ordre, doncs no queda altre remei que entomar la realitat tal com ens ve, tenir-la molt clara, parlar-ne, debatre, tenir la por,
jo sóc dels que reivindica, abans de no, per introduir una mica de debat, eh? Això de sense por, jo reivindico la por, eh? Jo el primer. Entomar-la i pensar com ens hi posicionem. No? Jo crec que no s'ha de més pensar com funciona la repressió. Perquè una de les realitats, el mateix que quan ens passa alguna cosa a la feina, generalment el que es busca, no? Quan ens sancionen a la feina, quan ens acomiaden, quan ens intenten fer alguna història i tal, generalment es busca que ho individualitzem, no? No sé que sigui un expedient de regulació d'ocupació, però si és una situació particular, no? Que ens assetja, tenim un jefe cabron que ens està assetjant a la feina, el que busca és que partim aquesta situació individualitzada, no? I que d'alguna manera ens sentim nosaltres com a responsables en una situació que és estructural. Per exemple, i faig un parèntesi, direu, i això a qüestió de què ve? Tots els cursos aquests de formació d'aturats, tots aquests busquen situar la culpa de l'atur a la persona aturada, no? Doncs la repressió funciona una mica de la mateixa manera a la feina i fora de la feina, no? Jo penso que és important tenir clar que la repressió respon al projecte polític que representa qualsevol estat entès com a monopoli de l'acció col·lectiva per part d'aquella gent que té el poder econòmic, no? Que no és altra cosa que el que són... Algun dirà, potser hi ha algun... No vull entrar a debatre si hi ha altres experiències diferents o no, però en el cas de casa nostra, de la Unió Europea i del nostre entorn geogràfic més proper, els estats són això, ens agradi o no. Llavors, què vol dir... Quina és aquesta pota tan important que tenen els estats per condicionar l'acció col·lectiva? Doncs jo crec que és la repressió. I com funciona? Doncs la seva finalitat és precisament aquesta, no? Que la immensa majoria de la població no tinguem la capacitat de fer el que podem fer com a persones, organitzant-nos, vivint en col·lectivitat, etc, etc. I per fer-ho hi ha moltes maneres, no? La manera, quan nosaltres visualitzem i prenem consciència de la repressió, és quan veiem que sobre una determinada part de la població, aquella que significa més políticament, perquè surt del... diguem, de l'hegemonia que estableix el propi estat, doncs s'actua directament, no? I ja, aquí hi ha moltes finalitats. Primera, ningú se li escapa l'eliminació física de la persona combativa, dissident, de la confrontació política, de l'oposició real, no? No cal anar massa lluny. A l'estat espanyol les cunetes n'estan plenes. Si ens n'anem, jo sé que aquí hi ha algú d'Argentina, si anem a Argentina hi ha moltíssims altres exemples també una mica més recents que els de l'estat espanyol. Nota, quan un analitza com van funcionar les desaparicions d'Argentina i analitza com havien funcionat molt abans de l'estat espanyol, es veuen paral·lelismes. Eh? Això també n'hem de tenir present. Generalment, darrere dels fets repressius, hi ha manuals o protocols d'actuació que es van reproduint aquí a la Conxinxina. Eh? I això també n'hem de tenir. No serà més no oblidar-ho mai. No? Doncs com deia, primer objectiu, l'eliminació física, pot ser a la presó, pot ser... No? Jo què sé, Baltònic segurament haurà d'entrar d'aquí molt poc a la presó. Lafont porta no sé quant temps a la presó i d'altra gent. Per tant, doncs la presó, l'eliminació física, com deia, via cunetes, etc., Bograí, etc., totes aquestes coses que tothom tenim clar, no? Però hi ha moltes altres objectius de la repressió. Jo penso que un altre superimportant és l'aïllar-nos políticament. La gent que venim, per exemple, de moviments socials, que hem estat des de fa molts anys parlant de repressió, no? Jo tenia a l'Assemblea d'Ocupes de Terrassa, doncs dos companys, un company i una companya, els van detenir amb la llei antiterrorista, bé, abans alguns altres, i es van estar 9 anys rodant per presó. Tot això que diuen ara de la dispersió fa molt temps que existia, van estar rodant per tot l'estat. Clar, jo em passava un cap de setmana al mes fent 800 quilòmetres d'anada i 800 de tornada, i quan jo explicava això a companys i companyes o a veïns i veïnes, era el bitxo raro, no? Això què feia? Que ens situava en una posició en què la nostra experiència quotidiana s'acabava trencant amb els referents que tenia la major part de la població, que aquell cap de setmana doncs, havia anat a veure el futbol mentre jo estava viatjant per una autopista i saltant-me controls de la Guàrdia Civil. No? I clar, aquest aïllament, nosaltres quina és la nostra força política? Compartir. Fer que allò que pensem políticament cada vegada sigui més general. Si el que es trenca és la nostra capacitat de compartir referents, de compartir experiències i de compartir comunicació amb la majoria de la població, cagada l'hemos. I aquest és un dels problemes de la repressió, no? Ho passem. Per exemple, si ens agafen, ens atenen, ens peguen, ens no sé què,
ens passem en una sala putrefacta, etc, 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 i quan sortim ho expliquem, i els mitjans de comunicació el que ens estan dient és que els Mossos són una policia modèlica, aquí hi ha un conflicte, aquí creu la gent. D'entrada, poden ser molt amics nostres, però acabaran pensant, aquí hi ha una altra companya encausada dels 27 i més. Ella pot dir perfectament que quan explica que li demanen 14 anys de presó, el primer que hem de fer és dir, que no vaig fer res, però algú pensa, una o dos, o aquesta persona està així i no sap que no li demanen 14 anys de presó i s'ho ha inventat, o realment va fer alguna cosa, però aquí ja hi ha un problema de comunicació i, per tant, d'aïllament, no? I políticament, un dels nostres, i ho sabem perfectament, un dels nostres pitjors enemics és l'aïllament. I en el moment en què... I per tant, aquí tenim un problema molt greu. Un altre problema important de la repressió és que ens fa perdre la iniciativa política, no? Se'n reprimeix perquè tenim endavant una sèrie d'accions polítiques, col·lectives. En el moment en què hem de fer front al fet repressiu, ens posa a la contra i ens situa en un terreny que ja no és el nostre. I això ho sabem perfectament. Tothom que hem hagut d'anar en processos administratius o judicials, però, per exemple, en un procediment judicial, sabem que tot està superpautat. El nom de les coses que fem, que sigui una providència, que sigui un recurs, que sigui una reposició, tot això té noms, té temps, té formalismes, que a més la majoria de la gent no sabem com fer i hem de recórrer a especialistes, que són els lletrats, etc, etc. Per tant, ens situen fora del terreny de la capacitat d'improvisar, de sorprendre a l'aparell polític, i ens situen en un lloc on tot allò que fem és molt més previsible, fins i tot que el que pugui ser previsible l'acció col·lectiva que estem tirant avui dia endavant. No? I per tant, com us deia, la repressió, doncs un altre dels fets, a banda de l'aïllament, a banda de l'eliminació física, és prendre'ns la iniciativa en l'acció col·lectiva. I això, doncs, en el moment, si sumem aquests tres factors, això és la derrota total quan la repressió funciona. Desapareixem els activistes o els militants, perdem la nostra capacitat de compartir, de comunicar i, per tant, de créixer, i de que la nostra realitat, les nostres propostes esdevinguin o comparteixin referents amb la majoria de la població, amb els nostres companys i companyes de feina, de barri, etc., que han de ser la gent amb qui volem estar lluitant per transformar el món en el que vivim, i per altra banda ens situen, ens prenen la capacitat d'actuar perquè ens obliguen, doncs, a fer concerts antirepressius, a fer accions judicials, a pagar advocats, a no sé què, a no sé què, a intentar sortir de la presó, a intentar entrar-hi, etc. No? I bé, davant d'això, i una altra dada per mi és molt important de la repressió, també jo penso que l'arbitrarietat és una part essencial del funcionament d'aquesta repressió, no? L'arbitrarietat, perquè es tracta de demostrar la indefensió que estem tots i totes davant d'aquest aparell terrible que és l'Estat i la repressió que aplica l'Estat, no? I què vull dir amb això de l'arbitrarietat? Doncs, per què han agafat en Jordi i no han agafat a tal altra persona? Per què han agafat aquell i no han agafat aquell de més enllà? Perquè hi ha algú que ho decideix. I quina base de sentit comú, de prova, d'evidència, de realitat hi ha darrere? Per què la sèrie o jo estem imputats en el cas dels 27 i més i no tal altra persona? Hi érem, clar, com molts més. I per què nosaltres? L'arbitrarietat. I de vegades pensem, és que han sigut tan xapusses a fer això així, així i tal. I ens ha... Sí, sí. Xapusses, però ens demanen el que ens demanen. I podem anar a la presó. I dius, però és que no respecta això ni el mínim procediment d'inferència, si voleu. És arbitrari. I la repressió funciona perquè es mostra arbitrària. I, per exemple, faig un altre salt. Us en recordeu les tortures de Bigraib? Sí? Iraq? Marines nord-americans? Tot allò que ens van ensenyar? Us en recordeu les imatges de Guantánamo? Qui ho va ensenyar, això? Mitjans de comunicació nord-americans controlats pel gran capital nord-americà. Per què? Doncs perquè volien que es veiés. De la mateixa manera que, tornant a Argentina, quan apareixia un determinat model de cotxe de color verd amb els vidres cintats i sense matrícula, se sabia que en aquell barri desapareixeria algú. Que eren tan imbècils els militars que ensenyaven el que feien, no? Ensenyaven el que feien per ensenyar la impunitat. Les tortures del País Basc durant tants anys ensenyades, d'en tant en tant, aixecant una mica l'alfombra per la premsa, què buscaven? Què buscaven? Buscaven demostrar que l'Estat és impune a les seves pròpies lleis, fins i tot.
i fixeu-vos que cada vegada, en Felip Puig, perquè també m'agrada parlar de, entre cometes i totes les cometes del món, la nostra policia, quan els Mossos d'Esquadra ens rebentaven ulls, ens rebentaven costelles, ens enviaven a l'hospital, què buscava en Felip Puig amb això? Quan deia que ens buscaria darrere les taules universitàries, les clavegueres i tal, demostrar la impunitat. Demostrar la impunitat. I com que la repressió busca tot això, jo penso que ens obliga a nosaltres a pensar molt bé com hi responem. I el com hi responem, jo no ho sé, col·lectivament no sé com hem de respondre. Crec que és una cosa que s'ha per fer. I per tant el que diré és una opinió estrictament personal. No representa ni a la meva organització sindical ni representa al col·lectiu d'encausades dels 27 i més. Jo crec que són reflexions que tothom anem tenint i que ens anem posicionant sobre la marxa, no? També vull dir que a mi m'han jutjat diverses vegades i generalment a la majoria dels judicis que hem fet fins ara, com en Sunyers, com el CUP i tal, i que hem fet molts dels moviments socials, entre cometes, alternatius, hem tingut una postura una mica ambigua, no? Per una banda hem volgut socialitzar i per tant polititzar el fet repressiu, però per l'altra banda hem acabat seguint el mecanisme, els camins que ens definia el procediment judicial, que és una cosa essencialment d'aquest aparell monstruós contra el qual lluitem. I que per tant un jutge sap perfectament, o un polític que ha ordenat la repressió, o qui sigui que hi ha darrere la repressió, sap, ens detindran, sortirem, presentarem una denúncia per maltractaments a alguns de nosaltres, altres no, farem una roda de premsa, anirem a un judici, patim, patant, buscarem que gent es facin campanyes i es facin molts col·lectius posant firmes aquí i allà, patim, patant, patum. I ja ho sabeu, ho hem fet sempre. I per tant és previsible. I els resultats són que ens acaben absolvent o no absolvent en funció d'una decisió que escapa de les nostres mans. I aquesta és la realitat. Jo aquí porto un cas que vam lluitar i vam combatre, però la decisió de, perquè hi va haver una petita condemna i la resta d'absolucions va acabar sent doncs, representant de l'Estat contra el qual lluitem i que és l'executor de la repressió, que és el jutge. No? I bé, d'això n'hem de ser conscients i, bueno, què penso jo que podem fer? I llançaré quatre idees. Jo penso que nosaltres hem d'intentar mantenir la iniciativa política. Política no com a persona represaliada, sinó com a gent que lluitem i que patim repressió. I això voldrà dir mantenir la iniciativa política col·lectivament en el terreny sindical, en el terreny social, en el terreny que sigui, i en la mesura en què som represaliades, doncs intentar no perdre-la, no? Aquesta iniciativa política com la podem mantenir? Jo crec que és clau, també, davant del fet repressiu, tenir la capacitat de modificar, d'intentar sortir de l'escenari que ens han situat de conflicte. Si el jutge ens vol que anem cap allà, nosaltres podem dir, vale, anem cap allà, o decidim, ens situem en aquest costat, a veure què passa. Jo, per exemple, vaig agafar i li vaig enviar un dia el fax al jutge, li vaig dir, no penso venir al teu jutjat, ho vaig fer. I això que deia la por, quan el vaig acabar d'enviar, vaig intentar control Z, un té el control Z aquesta màquina, perquè em vaig escagarrint a sobre, clar que sí, i el fax, malauradament, no tenia control Z. Però bueno, doncs, per què? Perquè en aquell moment el que volíem era forçar una determinada situació. I per tant, posar el jutge contra l'espai de paret, i el jutge encara va dir, ah, per favor, vine. Amb això què vull dir? Que en aquest petit detall que hi havia, volem aconseguir això per obtenir allò, doncs en aquest petit detall algú dirà, va, és una xorrada. Bé, és una petita xorrada, però vol dir que probablement hem de començar a pensar com podem generar alguns escenaris en els que ens sentim una mica més còmodes. Ja? I si la conclusió és que hem d'anar al judici i fer tot el que ens diu, doncs com a mínim que sigui una decisió que hem decidit nosaltres. No? Jo penso que probablement ens haurem de començar a atrevir, si ens parem a mirar la història de la repressió que hi ha hagut darrerament, vull dir les darreres dècades, fora d'Euskal Herria, que és un altre lloc, a l'Estat espanyol, generalment hi ha hagut molta més amenaça de presó que presó real. Hi ha hagut molta més amenaça de mesures punitives dures i al final la condemna i la repressió que va seguint tot el procediment. I ens ha desarticulat moltíssim moltes vegades, no? Bé, potser el que podem pensar és en quins contextos, i això ho estem veient quan ho fan la gent de la insurgència, per exemple,
passen dir, vale, vale. Tu m'estàs amenaçant amb això? Som-hi. Som-hi. I amb això que estan fent, provoquen el fet repressiu? Sí. Però n'estem parlant, oi que sí? Ara mateix, la gent que anirà a la presó per dir los borbones són els ladrones i alguna més que s'ha de dir que no reprodueixen els grans mitjans de comunicació, què han fet? On han assenyalat? Han surt guanyant la monarquia davant d'aquest fet? I el règim polític estatal actual de l'estat del 78? Ara bé, analitzem per exemple el paper d'en Turbi i de tots aquests líders processistes que van entrar com corders davant dels jutjats i acaben dient jo no fui, fue este, perquè és més o menys el que estan dient. Aquí qui està guanyant? Hi ha una diferència entre aquests dos casos, eh? Uns assumeixen el fet repressiu i el retornen en l'aparell de l'estat polititzat i li diuen menja tal. Els altres el que estan fent és fer precisament el que vol l'estat, que és despolititzar allò pel qual se suposa que estan patint la repressió i entrant únicament a dir si un recurs o un contrarrecurs, no? Quina és la nostra opció? La meva, personal, és la primera. Que això pot voler dir costos personals? Òbviament. Òbviament, jo no crec que amb el Toni que sigui gaire tranquil. No ho crec. Per molt que sembli que sí. És com quan veiem algú corrent, mai notem les pulsacions que té dins. Que sí que les notem quan nosaltres correm, però les sé igual que nosaltres. La gent té por, igual que tothom de nosaltres. No? Llavors jo penso que és important, doncs, bé, si hi ha d'haver repressió, si n'hi ha d'haver i no tenim la capacitat d'impedir que n'hi hagi, revertim-la i tornem-la políticament. Perquè serà que és l'única manera d'evitar de revertir que hi hagi repressió en algun moment. Hi ha casos històrics a l'estat espanyol, en podríem citar uns quants, el moviment per la insubmissió, per exemple. Quantes desenes o centenars de presos? Hi va haver un moment que hi havia més presos insubmissos a l'estat espanyol que presos de l'ETA. Després de la gent que estava a la presó per delictes contra la salut pública, llegeixis tràfic de drogues, els insubmissos eren el col·lectiu de presos més nombrós. I? Quin avantatge tenim avui en dia? Com a mínim aquí a Catalunya, però jo diria que és una sensació que també s'està extrapolant la detenció de Canàries l'altre dia, eh? A altres llocs de l'estat. Fa un temps, la immensa majoria de la població assumia que les lleis eren per acatar-les i complir-les. Ara, segurament, si féssim una estadística, probablement la majoria de la població ho segueix assumint, però el sector de la població que està començant a dir que les lleis es poden saltar. Si hi ha uns interessos que justifiquen saltar-se-les, després podem discutir com es defineixen aquests interessos, però és molta més. I per tant, el fet de, jo crec, de polititzar la repressió, que necessàriament polititzar la repressió implica desobeir d'alguna manera o altra el recorregut que ens han marcat, jo crec que ara mateix és una manera de confrontar políticament aquesta pròpia repressió, intentar-li anar traient, anar-li segant el pis sobre el qual es fonamenta. No? I ho dic, i ho torno a dir, des del convenciment. Jo he passat uns quants cops per comissaria, cada vegada m'ha repugnat més. No hi vull tornar a passar la meva vida. El mal que et fan quan t'apreten les manilles i estàs 7 hores seguides exposat. Vull dir, imagineu-vos que fins i tot li deia al policia no ens podeu tornar a portar a la cel·la perquè aquí no. Jo això no vull tornar a passar. Segur que ningú de nosaltres vol perdre ni un segon de la seva vida a la presó. Ara bé, hem vingut aquí pel que hem vingut. Si no, no seríem en organitzacions polítiques, socials, sindicals, etc. I vol dir que el capitalisme és, ens exploten i l'estat hi és i ens reprimeix. I davant d'això, una de dos. O ens quedem a casa o decidim col·lectivament com plantar-li cara. I fixeu-vos, per mi és molt paradigmàtic la dicotomia. Ara mateix hi poden haver, en breu, no? Agafem l'exemple d'en Josep Rull i l'exemple d'en Pablo Hasél, per exemple, o de l'Alfon. Comparem. I veurem per què són diferents les respostes. Perquè hi ha algú que assumeix que la seva crítica és contra el sistema, d'arrel, i no un altre que no. I un altre que no. I jo sóc dels que defenso que tots dos són presos polítics, que ningú m'enganyi. Però en un costat hi ha la gent que vol
fer la revolució, i en un altre costat hi ha una gent que està a la presó per motius polítics, per una lluita contra un estat que és feixista, autoritari, etc., però que probablement el seu paradigma no és un paradigma revolucionari. Per tant, jo crec, malauradament, crec que no hi ha altra. Diria que més aquesta reflexió, que segur que hi ha algú altre que us la pot fer molt més ben verbalitzada, és una reflexió que compartim molta gent i que no l'hem parlat, i si aquí hi ha algun policia, no hi ha cap complot, no l'hem parlat, és l'experiència que ens està portant, però sí que crec que n'haurem de parlar. I que aquest debat que estem tenint aquí l'haurem d'anar reproduint i en algun moment, políticament, una sèrie de col·lectius de l'esquerra radical, revolucionaris o com li vulgueu dir, haurem d'acabar confluint amb decisions més o menys comunes. No vol dir que tothom haguem de fer lluny, són els que defensa que tothom hagi de fer el mateix, però com a mínim els més referencials d'allò que fem hauran de ser més o menys els mateixos i assumir que, doncs, no sé que quanto peor mejor, però que si et reprimeixen haurem d'entomar això i utilitzar la força de la repressió per tornar-los el cop. Señalar que ya con esto también, que la
la regresión no empieza ni se generaliza a partir de ahora, sino preguntemos, yo como secretario general de la CGT y Jordi como ex secretario, no se puede reconocer que la reforma laboral fueron las leyes que sirvan contra el asalariado. Ahora que toque el activismo, no es estar padeciendo la generalización de la política. Otra cosa, también desde la reclusión, no se pueden tener posiciones dubitativas y loales. La policía es policía y está para defender el capitalismo y la propiedad privada. Siempre, y la propiedad privada se defiende a palazos. Sí, sí, ¿no? Y, bueno, o si hay más intervenciones y después ya... Sí, pues, breve, porque y el debate es podría ser largo, podría ser... Pero yo coincido totalmente con lo que Armengol decía en cuanto, bueno, con lo que es para mí la cuestión cómo combatir, cómo hacer frente a todo este tinglado que han montado represivo, esperpéntico, ridículo, pero que al mismo tiempo, decir, como decía, bueno, pues está incorriendo mucho, está metiendo miedo, etcétera, etcétera. Yo creo que, efectivamente, yo coincido en que hay que abordarlo de frente y con las consecuencias. Lógicamente no todo el mundo lo va a abordar, pero yo creo que toda aquella persona organizada que está por lo que está, cuando hablamos de hay que transformar la sociedad y estamos enfrentándonos a un enemigo, es decir, que sabemos qué fuerza tiene y qué actitud es la que tiene, pues lógicamente decir, bueno, pues hay que saber cómo abordas, si sales corriendo y dices sí, si bueno, no lo volveré a hacer, exagerando la expresión, o por el contrario, dices sí, claro, yo estuve allí, yo he hecho esto, pero además, el ejemplo mío, que lo comentábamos en la reunión que tuvimos, es decir, a mí se me puede acusar de que pintaba, de que he pintado un cielo, me cogen en la fotografía y tal. Vale, ¿yo qué digo? Llego allí y en el juicio digo, ah, pues no, yo no era porque, como decía Jordi, eso viene por Facebook y eso no es ninguna prueba y no sé qué. O digo, sí, sí, yo era el que pintaba y estaba pintando ese cierre porque el explotador de los Mercadonas inmediatamente se preocuparon de agachar para que la gente siguiera trabajando, siguiera explotada, no hiciera huelga, porque la huelga lógicamente no la hacen porque ellos se preocupan de que no haya a través de la represión, pum, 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 pum. Es decir, el discurso que nosotros, lógicamente, la teoría que nosotros debemos defender en todo momento, en un juicio y donde quiera, y lógicamente y en la calle, que es en definitiva lo que yo creo y cómo combatir toda esta represión y toda esta manera de intentar amedrentar, es decir, el salir a la calle. Otra cosa es la película y es la dificultad, la insuficiencia que tenemos organizativa, de que desgraciadamente, que esa es la otra parte, es decir, cuando tú explicabas en toda tu exposición, cuando decía hay que tener actitud y estamos aquí para lo que estamos, y cuando nos organizamos sabemos que nos arriesgamos y que no es que nos guste entrar en prisión y que nos detengan, que nos pongan las esposas, pero lógicamente somos conscientes de que eso está ahí y que nos puede pasar y que nos va a pasar y que además muchas veces si no pasa, no pasa nada. Valga la redundancia, es decir, porque cuando acusamos, y yo en eso soy muy serio, a temporadas, otra temporada, pues sería largo de explicarlo, pero cuando acusamos a Comisiones Obreras y UGT de no tener esa actitud, lógicamente, y de ser los culpables de lo que está pasando, porque si ellos hubieran tenido esa actitud desde un principio, posiblemente muchos de ellos estarían en prisión, y algunos de ellos incluso bajo tierra. Pero lógicamente para eso estaban ahí, para eso dice que están para defender los intereses de la clase obrera. Es decir, quiero decir que la cuestión, el medio de la cuestión, en definitiva, si ellos no lo hacen, lógicamente estamos donde estamos como consecuencia de que ellos se han puesto al frente de todo eso y lógicamente pues ahora
las hostias nos vienen a los que de alguna manera seguimos resistiendo y nos encontramos con esa debilidad y una situación de organizaciones y de no haber acumulado la fuerza, que es una de las partes que nos corresponde. Digo esto último relacionándolo como cuando digo que hay que salir a la calle, pero lógicamente, claro, decir cuántos, con qué capacidad, con qué fuerza, donde es en definitiva lo que ellos realmente tienen. Cuando tenemos esa capacidad de estar en un sitio o en otro con megáfono, explicando a la gente de forma directa quién son estos, qué lo están haciendo, y todo eso que decíamos, es decir, de la pintada y cómo pintan ellos, y cómo reprimen ellos, y cómo odian ellos, etcétera, etcétera. Sí, este es el medio de la cuestión. Para mí, y yo creo que eso es, efectivamente, yo estoy de acuerdo contigo, que hay que afrontarlo así, porque entonces ellos empezarán a decir que les puede salir más caro lo que están haciendo que... Clar, jo he dit, això és una opinió personal, no? I suposo que ho he dit perquè també és una realitat que hi ha hagut pocs espais col·lectius on haguem discutit què fem davant de la repressió. Per això a mi m'ha agradat venir aquí, tot i que avui estava treballant, així de feina, però clar, a banda de parlar de gent coneguda, etc., doncs perquè és necessari que anem obrint aquests espais, no? I per això era una opinió personal, probablement doncs, perquè en base ens haurem d'anar posicionant, haurem d'anar interactuant amb diversa gent, haurem d'anar debatint, compartint i tal, i arribar com a mínim a marcs col·lectius per pensar el que ens està passant, el que ens estan fent i el com hi respondrem. No? Jo sí que crec que si fem una resposta política a la repressió, l'acció política és col·lectiva i per tant, per definició, una altra cosa és que un digui, mira, jo fins aquí arribo, estic trencat, trencada i plego. Això a la feina també ho veiem, a l'actitud sindical també ho veiem. Estem farts de veure això. I qui continua és qui continua. Hi ha gent que durant un temps es queda a casa i després es reenganxa. Benvinguda sigui quan es reenganxa. I això ens hi anirem trobant en el cas de la repressió, és inevitable. És inevitable, no? I no massa res més a dir, sí que, ja, ho dic, cap allà al 98, una sèrie de gent, jo era bastant més jove, i duia marcades i aquestes coses, anàvem al vestits, no?, per la gent d'ordre del centre de Terrassa, i vam ocupar la casa d'un tal Josep Rull, exconseller de, no me'n recordo, que era la Generalitat, i que ara està a la presó, no? En el seu moment el senyor Josep Rull ens va venir primer de bon rotllo, era un diputat flamant convergent, havia acabat de ser president o secretari general de la JNC, i ens va venir primer de molt bon rotllo, parlava molt bé, tal, a intentar que marxéssim de la casa de la seva família. Nosaltres vam dir Ocupa i Resiste, quatre coses més, així amb eslògans curtets que no ens haguéssim d'embarascar massa a discutir, i ens vam mantenir allà, fent allà un centre social, atacant la propietat privada, tal i qual. No? El següent avís va venir un donant immobiliària dient que venia de part del senyor Josep Rull, que marxessin, que els següents no. I el tercer avís van ser còctels Molotov que ens van tirar contra la casa. No? Òbviament jo no puc dir que va ser en Rull. En aquella època el que estava clar és que si algú en aquest conflicte ocupes a Terrassa, Josep Rull acabava a la presó, i mira que ens van judicis i judicis, havien de ser els ocupats de Terrassa, no? I jo l'altre dia, quan el veia entrar, pensava quina paradoxa històrica, això no sé si és poesia o no és poesia, però qui ha entrat a la presó és ell, i jo crec que no havia d'entrar, almenys per això no havia d'entrar a la presó, i ho vull remarcar, però qui ha entrat a la presó és ell i no nosaltres. No? I amb aquesta anècdota, que és el que vull dir, jo penso que també serà interessant. La repressió no és aleatòria, no està funcionant de manera casual. Fixeu-vos que s'entren a la presó en el cas català, Per molt que després hi hagi gent, molta gent, per tot el que ha passat, i hi haurà centenars, segurament de petits casos repressius, que no sortiran a la portada de TV3, però els que s'han acaparant portades i s'han anat a la presó, és que ja s'han anat a data d'avui. És que ja s'han anat. Tots són polítics de Junts pel Sí, del que havia sigut l'entorn Junts pel Sí. No? Aquí ja sabem una intencionalitat, que en algun moment la descobrirem.
Jo crec que no és aleatori, eh? I probablement haurem de pensar nosaltres, aquest nosaltres tan ampli que podem ser l'esquerra revolucionària, haurem de pensar si és un aviso para navegantes o què. I una altra última cosa, també per dir que no, res és casualitat. Quan van detenir aquella noia a Viladecans, no? Que la vinculaven al CDR, és un àudio que havia corregut, a terrorisme, i l'Aliança Nacional va dir, en la Guàrdia Civil, què és això de terrorisme? I el comentari és que la Guàrdia Civil són molt pelurros, no? Bé, pocs dies més tard, a Canàries, una persona que no té res a veure amb el CDR, la detenen militant de Baladre, de col·lectius socials a Canàries, per crítiques a la monarquia també, i l'acusa de terrorisme, i el jutge diu, anda, Guàrdia Civil, què ha de ser terrorisme? Llavors aquí la lliçó quina és? La Guàrdia Civil són uns paletos que tal i qual? Ara, què és el que ha passat? El que ha passat és que hi ha hagut, dins d'una àmplia capa de la població, per exemple, el missatge de que aixecar barreres d'un peatge és en algun grau un acte de violència. Sí? I aquí hem perdut, eh? Per tant, amb això què vull dir? La repressió no funciona. No, jo no crec que hi hagi una disfunció en els aparells de l'Estat. Jo diria que tenen una fulla de ruta molt ben calculada i nosaltres probablement doncs, el que hem d'aspirar és a no ser uns conillets índies que anem cap aquí, anem cap allà. I per fer-ho, doncs, precisament és per això que deia que, no, com ja s'ha anat dient també aquí, doncs que sabem que ens asseguem, qui pensem i que plantegem que la nostra resposta ha de ser política i probablement cap allà on no volen. I si ha de ser una confrontació amb els mitjans que tenim, que pot voler dir obligar-los a executar les seves amenaces, perquè creiem que això ens pot ajudar a desbordar en alguns moments, doncs fer-ho amb els riscos que té i sabent que a més doncs, tenim una capacitat de mobilitzar de vegades molt més baixa de la que ens agradaria tenir. No? Bueno, em sembla que la repressió és col·lectiva, està clar, però penso que cadascú ha de triar la forma de sortir-se. Entre altres coses perquè prèviament no hi ha hagut, diguéssim, una acció col·lectiva de masses pensada a nivell revolucionari. És a dir, no situem les coses on no han sigut. Moltíssima de la gent que pateix repressió no és gent que ha anat a enfrontar-se sabent ni el que anava, ni a res semblant, sinó que senzillament s'ha trobat al mig d'un àmbit que ni coneixia ni pensava que funcionaria d'aquesta manera. Què dic amb això? Doncs que segur que hi haurà gent dintre de l'àmbit de les persones reprimides doncs que dirà que prou i que aquí em quedo i no passa res. Prou feina hi ha per mirar cap al davant com per, diguéssim, atacar els voltants. Un altre tema seria si parléssim doncs d'una cosa que no existeix, però d'una vaga general revolucionària organitzada a partir de desenes de milers de persones o centenars de milers de persones decidides a enfrontar-se a l'Estat amb totes les conseqüències, etc, etc. Això avui ni existeix ni fa pinta de que hagi d'aparèixer a l'horitzó proper, per tant, la conseqüència i l'Estat, evidentment, això ho té més que clar. I és per això, precisament, que utilitza aquestes formes diverses de repressió. Avui l'Estat no utilitza l'assassinat selectiu ni l'assassinat no selectiu a l'Estat espanyol. Ni té intenció de fer-ho en breu temps, tot i que les explicacions sobre com hagués pogut acabar l'1 d'octubre, diguéssim, ho mostren. Però no sé què el panorama que hi tenim. Perquè, clar, si el tinguéssim, evidentment, l'estat de la repressió seria un altre completament diferent. En tenim un de concret. Un que, insisteixo, ha estat construït a nivell legal, que és allò que estan aplicant, doncs, pel Rull i per tots els altres, perquè no ha sigut només ell qui ho ha fet. I em sembla que, davant d'aquest panorama, hem de tenir clar, diguéssim, les diverses formes, precisament, de fer front a aquesta repressió. Perquè si des del minisector de gent que som, que té clar tot això que estem dient, volguéssim fer un enfrontament amb l'Estat del tipus que es faria si precisament l'Estat utilitzés l'assassinat selectiu o no selectiu,
doncs, bueno, no sé, però suposo que el que estaríem fent seria una espècie de, allò de tirat contra la paret, a veure qui pica més fort i sobre el cap. Hi haurà casos en què, evidentment, doncs, la repressió, l'única forma que tindrà, diguéssim, d'entomar-se serà senzillament pactar. I això passarà, i no passa res, perquè ho fem cada un dels dies, en cada un dels àmbits que allò que he fet, dintre mateix de CGT, ho hem fet diverses vegades, i tampoc no passa res. Vaja, jo no penso, diguéssim, que perquè algú doncs, arribi al punt de decidir que no vol entrar a la presó, sigui ni traïdor, ni sigui trencant principis col·lectius, ni res, tot això. És una opció personal que correspon a l'actual moment històric, que no és un moment històric d'assassinat de l'Estat davant d'aquell que s'hi enfronta. Per tant, evidentment podem situar i explicar que això és el que passa quan l'Estat utilitza aquesta eina, però avui no estem en aquest panorama. I quan estem en aquest panorama, l'enfrontament de la repressió, jo penso que té i tindrà formes molt diverses, i l'important és que aquestes formes funcionen de forma no coordinada, segurament, però com a mínim, dintre del que es pugui, de forma col·lectiva i de suport dels uns als altres. Per què? Doncs perquè, si no, estarem dibuixant aquesta cosa estranya que es dibuixarà, evidentment, no? Perquè hi ha una gent que està tancada a la presó i té unes organitzacions al darrere potentíssimes i, evidentment, són, diguéssim, reprimits de primera perquè surten a la televisió, etc, etc, etc. I després n'hi ha altres que no passa el mateix. Ara bé, també em sembla que seríem una mica ximples si no entenguéssim que en aquest context històric que tenim, explicar processos repressius i per què es donen, i què és el que hi ha al darrere, no només la repressió pura, sinó precisament el sistema que comporta aquesta repressió, perdre aquesta oportunitat seria també una mica de ximples. El procés on estem, ma tieta entén perfectament que amb ells vulguin tancar la presó perquè vulguin privatitzar la universitat. Fa 5 anys no en tenia, però avui, com que veu què passa, i quan parles de qualsevol cosa d'aquestes, t'escolta, doncs ho entén perfectament. En un procés de nivell nacional com el que s'ha viscut aquí, i està vivint encara, moltíssimes parts de la població no polititzades passen a prendre partit i sobretot a preguntar coses. I avui, per exemple, és més fàcil explicar què és un pres polític, i no estic parlant dels que anomenats pres polítics catalans, com pres polítics que han tingut sempre, i que la gent no polititzada ho entengui. Ho entengui no perquè abans no ho entengués, sinó perquè ara s'ha activat alguna cosa, segurament un matxaque terrible per part d'alguns mitjans de comunicació, que ha fet entendre gent que no participava ni participarà mai de moltes de les coses que fem, però que forma part exactament igual que en altres de la nostra classe, que existeix aquesta possibilitat i que això és així. Podem optar, evidentment, per dir que no hem d'insistir a ningú que no estigui convençut de res més que allò que ja sap. Però jo crec que, jo penso que aquesta és una opció que hauríem que la vulgui que la tiri endavant, però jo crec que no té ni cap ni peus. És a dir, que si avui és més fàcil parlar de segons quines coses, precisament perquè la repressió s'ha estès a capes que no l'havien patit, tot i que com va ser aprovada de forma legal, ni els importava ni no els importava, també és un espai que crec que s'ha de transitar. Si avui hi ha gent que s'assabenta de forma col·lectiva de les condicions de les presons de l'Estat espanyol, molt més que quan se publicava la revista aquesta de l'Iñaki García, Panóptico, és així, doncs jo penso que està bé que sigui així. I que cal aprofitar aquesta extensió que l'Estat fa del model repressiu a gent a qui no havia tocat mai abans, per tal de poder explicar coses que ja molt sabem, perquè fa 30 anys que ens l'estem explicant entre el mateix cercle de gent. Però també està bé que gent que no participa precisament d'aquest cercle de gent, amb aquesta extensió de la repressió i veient que pren
consciència de coses que abans doncs, no li importaven massa, també fem un esforç per tal de fer-li arribar. I ja ho sabem, que un cop explicat el viatge de la companya de no sé qui a no sé quina presó, tenim dues opcions. Una, dir, això ha passat sempre i ets tu que no t'has enterat. O dir, sí, sí, això és així, però també ha passat la setmana passada, ha passat fa 3 mesos, ha passat fa 3 anys i ha passat fa 30 anys. Per aquest estat, les presons no han canviat gens en aquest àmbit. Començant per la d'aquí Tarragona i continuant per qualsevol altra. Em sembla que, entre altres coses, hi ha la possibilitat de fer això. I precisament perquè hi hagi també reaccions al voltant d'això. No només per dir, ara sabreu de què va la repressió, sinó perquè precisament aquesta repressió veeix a tot un model, que és un model que moltes vegades som incapaces de fer arribar a ningú més que a qui ja el coneix i qui el té descrit i que ha llegit sobre ell. Pues ara, fa temps ja, però ara sobretot, com a conseqüència precisament d'aquesta repressió, hi ha possibilitat de fer estendre el coneixement de com funcionen algunes coses d'aquestes. A mi em sembla que seria, diguéssim, llançar una oportunitat en no res, el fet de dir, no, no, si no ho sabien per què no volien i nosaltres continuem a la nostra, que és el que fem. La situació és diferent i, evidentment, és una opinió meva, però que... Sí, jo crec que tampoc hi ha massa dicotomia, en el sentit de que, per exemple, parlant de la meva experiència, jo fins fa relativament poc, en els processos judicials en el QS, quan ens cridaven a declarar, anàvem al jutjat. Llavors declaràvem o ens acollíem el dret a no declarar, però ja anàvem, no? I érem, jo què sé, a l'època dels ocupes, dels duros de Terrassa, tal i qual, no? I anàvem al jutjat. Alguna cosa ha passat que ara molta gent, aquí, allà, més enllà, doncs es pot plantejar en un moment donat no anar al jutjat i d'això fer-ne, en un moment concret, una arma política, no? I generalment l'arma política és, doncs, perquè es prefigura, no? Suposo que la gent que ho fa o que no ho hem fet, no anar a declarar o no anar a fer alguna acció determinada al jutjat, és visualitzem diem, volem arribar aquí. I la millor manera, creiem, és forçant una determinada situació que jo penso que en el sistema judicial tampoc li acabarà d'interessar. Almenys, segurament acabarà trobant la manera de respondre. I això, i òbviament, sorprenem un cop o dos cops, però no sorprendrem tota la vida. I per tant, voldria dir que haurem d'anar a innovar. No? Jo amb això el que volia dir és que el que és interessant és que, com a mínim, aquella gent que estem patint repressió, que estem organitzats o organitzades políticament i que ho estàvem d'abans, no de patir-la, que és interessant que aquests espais d'organització política doncs, també els fem servir una mica per pensar com podem seguir mantenint la iniciativa en una fase de la nostra vida que no ens agrada gens, que no hi volem passar, perquè jo crec que quan fem una vaga no la fem pensant en què ens enxironaran, la fem pensant en la vaga, o quan fem el que sigui, un referèndum o el que sigui, no? Llavors, sí que penso que el que s'ha vist, en el moment en què la tenim aquí sobre la repressió, doncs, passeguem i intentem meditar com li donem resposta. No? I això voldrà dir que, no sé, en el cas dels 27 i més, per exemple, doncs hi ha hagut gent que ha anat al jutjat, hi ha hagut gent que no hi ha anat, hi ha hagut gent que ha fet no sé què, ho hem debatut col·lectivament i hem decidit que en aquesta heterogeneïtat de respostes doncs, també era un element que ens enfortia. No? Perquè el que bàsicament volíem era un dels pals de paillera buscar la cohesió del col·lectiu, no? I la cohesió l'aconseguíem també reconeguent aquesta diversitat en les respostes que es podien donar, també perquè també és cert que quan es va fer la mobilització que hi ha, ningú ens imaginàvem que a data d'avui seríem on estem, no? I perquè també la realitat militant o de participació col·lectiva o la situació en què es troba la gent és diversa, hi ha gent que està polititzada, hi ha gent que menja, etc. No? Però, tornant al debat, doncs, d'alguna manera, neix de, no? Les accions que es fan neixen de la voluntat d'intentar dir no fem com un as a qui li posen allò que tenien abans i seguim un camí, sinó aturem-nos i meditem com intentem
marcar nosaltres el ritme. No? Tu feies servir de vegades una expressió que em va... fa molts anys, si ni te'n recordes, que vas dir, jo puc ballar amb qui sigui, sempre quan no em trenqui el pas, no? O alguna cosa així. Doncs, amb la repressió és una mica el mateix, ens toca passar per aquesta fase, doncs probablement el que hem de fer és intentar nosaltres mantenir el ritme, no? En la mesura del possible. I això pot comportar en alguns moments que diguem, doncs no anem pels jutjats. I de fet, no sé, vosaltres crec que heu dit que alguns no hi anireu, no? La gent de la sessió de Sants, una part tampoc hi anirà. Jo crec que si a la sèrie no l'haguessin detingut en el seu moment, la seva al camp, jo vaig anar amb una xerrada acompanyant-la a ella, i era la protagonista, en què hi havia una quantitat de gent que no he vist mai en un poble d'aquelles dimensions per una xerrada de repressió i política, també penso que el moment ara és interessant, per les raons que siguin. Quan parles de repressió ja no et prenen pel loco del pueblo, no? Ara tothom ha sentit que Pablo Hasél surti a alguns mitjans quan abans mai hauria sortit, no és casualitat, no? I per tant, hem de veure que probablement la capacitat de coses que tinguem per fer ara no és la que teníem fa 10 anys i potser d'aquí un temps tampoc la tornarem a tenir, no? Llavors, doncs, si a això li afegim que sí que és cert que els procediments repressius s'han fet més nombrosos i les peticions de pena acostumen a ser més greus o la tipificació de conductes que abans no passaven, no? Jo crec que abans a ningú per posar una pancarta davant de la seu del PP digués, al mig del carrer se li hagués pensat que aniria en un procés penal i ara hi ha una gent de Barcelona que hi és o algú per una cançó o tal hi ha gent que hi és o pel que deia al Facebook hi ha gent que hi és, no? Doncs bueno, jo penso que en aquest context, en aquesta oportunitat doncs potser ens podem plantejar perquè ells també han apretat l'ofensiva, no? I davant d'haver de tenir centenars de persones amb centenars de processos judicials, de multes, de no sé què, doncs, bueno, potser una alternativa que la podrà seguir o la podrem aplicar allà on sigui factible, doncs pot ser mirar de donar-li la volta, no? Sense desmereixer allò on no es faci això, òbviament. No, jo, por lo que decía Jordi, que al final, pues, yo pienso que son dos cuestiones diferentes. O sea, yo veo precisamente, y a raíz de que esta tarde hemos tenido una reunión del tema del 1 de mayo, y había matices, es decir, que en tu intervención yo los he visto. Es decir, cuando tú intervenías, digo, bueno, pero de esta manera puede haber alguien que no está en... Eso ya partía tanto de la intervención que hacía Amengo como la que he hecho yo. Es decir, pero es que además no solamente eso, de que hay gente y gente... más organizada, menos organizada, con un nivel de conciencia político diferente, etc. Sino que además hay dos cosas que son también diferentes, que una es cuando hay alguien que está represaliada, reprimida, denunciada y tal, por una vaga general, por cuestiones laborales, por cuestiones políticas de confrontación de clases y demás, o por el tema que estamos viviendo en estos momentos en Cataluña. Con lo cual, decir, yo creo que son dos cosas que hay que yo creo que hay que diferenciar y bastante. ¿Hay alguna intervención más? Bueno, ya no me podía decir que yo creo que es muy importante la lucha contra la represión colectiva y sobretot el paper de les organitzacions crec que és clau. Hi ha gent que no se sent tan segura però que vol donar el pas de contestar activament, diguéssim, a la repressió. S'ha de sentir protegida per l'organització. O sigui, les organitzacions s'han d'enfortir de la manera... O sigui, hem de fer el paper d'acompanyants. O sigui, les persones no se sentin soles perquè és clau, no? És allò que dèiem abans de la illa, eh? Però ara que estem en aquesta conjuntura que hi ha molta gent amb l'impacte de fer-ho, no? Doncs crec que aquest és un dels papers dins de l'organització que s'ha de fer. Que la paraula pres polític, diguéssim, no dins de l'àmbit de l'esquerra radical
o llibertària, sinó dintre de l'àmbit de la majoria social, de centre-dreta fins i tot, és una paraula assumida, doncs veus, diguéssim, que algunes de les pròpies coses, dels propis debats, diguéssim, depenen absolutament de la conjuntura igual que ara mateix. Per això em sembla que és molt, molt important la conjuntura de cada un dels moments, perquè, doncs, no sé, quan passes dels 25 anys, si has sigut un lector o lectora voraç, diguéssim, ja has construït totes les teoritzacions, després vas variant tot el que vols, no? Totes les teoritzacions sobre qualsevol dels temes que poden afectar a l'estructura mental política de qualsevol persona més o menys adulta. Però si després no tenim l'adequació a cada un dels contextos, i el context històric varia, tot i que l'espai sigui capitalista, tot i que l'Estat continua sent qui talla el bacallà, tot i que un munt de coses, els contextos varien absolutament. I varien fins al punt doncs, que passen coses com aquesta. No? Avui un pres polític és Lo Rull i fa 15 anys la Lola Riera no se sabia si ho era o no. Per tant, si mirem el context que tenim, doncs jo crec que és a partir d'aquí que hem de començar a treballar i a situar cada una de les coses que al voltant de la repressió, que és el que va a la xerrada més o menys, doncs tingui a veure amb la... I està claríssim això, que el context que tenim ara és diferent del que teníem abans de l'1 d'octubre, tot i que molt possiblement d'aquí un any haurà variant també. I la no adequació amb aquests contextos farà, i fa algunes vegades, que anem, sempre anem a remolc, però més encara a remolc del que és normal, de les decisions que pren directament l'Estat per tal de reprimir. Cada un d'aquests contextos, per entendre que l'Estat, evidentment, utilitza la repressió de forma ordenada i selectiva perquè té unes intencions que sempre són les mateixes, és a dir, desactivar qualsevol enfrontament possible que hi hagi, desactivar qualsevol resposta i, sobretot, desactivar qualsevol alternativa a ell mateix. I, per tant, més que res, com a resum de tot això, em sembla que és que si no tenim el context ben clar, doncs allò que acabarem fent serà sempre anar a remolc, precisament, dels que situen moments produïts precisament per ells mateixos, per tal d'acabar generant. I és veritat que ens falta molta capacitat d'anàlisi damunt de coses concretes que ens passin. Això de per què tenen només agent de Junts pel Sí? Bueno, això és una crítica molt, molt estesa. La CUP no... jo he sentit una frase que diu la CUP fa de Capitán Araña, això. Que embarca a la gent dalt d'un vaixell i mira des de la riba, no?, com marxa el vaixell, que en aquest cas és un vaixell presó, i ara li van tots de Junts pel Sí i d'allò. Era una explicació d'una persona del Partit Popular, però que realment passa això. No hi ha ningú dels que va participar a la vaga del 3 d'octubre a la presó, no hi ha res de tot això, i evidentment això no és casualitat, o sigui, algú ho ha decidit, però bueno, jo com a mínim no sé qui serà aquell que sigui capaç d'analitzar precisament el context repressiu que tenim aquí, com s'ha construït i quina intenció té, diguéssim, amb la part més menuda i més petitona. No, perquè la part general, més o menys, sembla clara, tot i que tampoc no acabem de clarir. Molt breument, potser perquè s'ataca l'esdavó més dèbil, potser perquè s'ataca aquell que dirà jo no vaig ser, i potser perquè s'ataca els intocables, i per tant, si un intocable va a la presó, la resta què ens passarà, no?, els que la gent normal. I probablement darrere això hi ha un projecte polític molt ben cremat que no té gaire bona pinta. No? I, bueno, simplement. I llavors una última reflexió ja per acabar. Jo diria que hi ha desenes o centenars de mestres empurats amb delictes d'odi a data d'avui. El Departament d'Ensenyament de la Generalitat, fins jo sé, el que els aconsella és que no diguin res, que ho mantinguin a l'anonimat. No? I aquí també tenim un bon exemple de la gestió del fet repressiu, i simplement el que dic és, no cal que ho responguem, jo crec que cadascú de nosaltres ho podem anar pensant,
què faríem qualsevol de nosaltres si fóssim, si poguéssim gestionar o incidir en com s'ha de respondre en aquest fet, no? La resposta, una és la del Departament d'Ensenyament, segurament d'altres són les que nosaltres pensaríem, i aquí hi ha un ventall de debat, no? I amb petites coses com aquestes, que també existeixen, doncs ens mostra també la necessitat de debatre com gestionem aquesta realitat, no? I ho dic jo, que, perquè, i ara sí que parlo com a secretari general de la CGT, i entenc que som un sindicat, i que molt probablement nosaltres com a sindicat també hauríem d'haver meditat això, i a data d'avui no ho hem fet, no? I per tant, així, aquí sí que assumeixo doncs una cosa que en algun moment haurem de resoldre, que és en la dicotomia aquesta d'un col·lectiu professional concret, que a més són treballadors i treballadores públiques, que estan sotmesos a una determinada legislació, com respondrem a això? I ho deixo a l'aire i, en tot cas, si de cas, fent una cervesa on podem continuar. De fet, ho haurem de fer.